Un dels objectius del laboratori és la identificació i expansió de les cèl·lules mare homeopoètiques de la sang del cordó umbilical. El procés d'obtenció de les cèl·lules mare s'inicia amb la separació dels diferents components sanguinis mitjançant un gradient de densitat. Després d'una centrifugació, es forma un anell a la interfase on es concentren les cèl·lules manques. Dintre d'aquesta fracció es troben les cèl·lules progenitores. El següent pas és realitzar una separació magnètica que permet enriquir la mostra en un 80% de cèl·lules progenitores. La utilització de tècniques més complexes, com ara la citometria de flux, ens permeten aconseguir una puresa del 100%. Un cop aïllades les cèl·lules, es poden cultivar per augmentar el seu número o diferenciar-les per comprovar el seu potencial. Després d'un temps d'incubació, s'analitza la capacitat d'expansió i diferenciació de les cèl·lules progenitores cultivades. Cultius en expansió. Cultius de diferenciació.